Heurístics i judicis de probabilitats. Treball expert de psicologia del pensament. Borja Ferrando Montañana i Salvador Monagón Cabrera. En primer lloc, anem a realitzar una aproximació històrica dels distints models que s'han creat al llarg de la història. Parlarem especialment del heurístic i dels sesgos segons el model de Kahneman, el qual distingeix entre heurístics de representativitat, d'accessibilitat i d'ajust. Posteriorment, passarem a la relació que conté aquest model amb el model de l'autor Gigerenzer, per a posteriorment fer una conclusió general sobre tot el tema. El primer model que anem a comentar és el model racional, aplicat sobretot en economia. Aquest sostenia que la persona elegeix quina alternativa seguir, avaluant, en primer lloc, la probabilitat de cada possible resultat, determinant la utilitat que es deriva de cada una i combinant aquestes avaluacions. L'opció elegida serà aquella que ofereix la combinació òptima de probabilitat i utilitat. Però aquestes teories psicològiques que han mostrat tanta importància s'han vist modificades al llarg del temps. En l'any 1963, l'autor Edwards va investigar les peculiaritats psicològiques dels pronòstics de l'home del carrer, a partir d'un teorema ideat per un monjo del segle XVIII, anomenat Bayes. A continuació, anem a mostrar un vídeo on s'explica això més detalladament. La estadística bayesiana parte de la noción de que la probabilidad representa el grado de creencia que otorgamos al suceso en cuestión. Así, a medida que recabamos una nueva evidencia, decidimos si dicha evidencia apoya la hipótesis de partida o, por si el contrario, favorece una nueva hipótesis alternativa. Este planteamiento recibe el nombre del teorema de Bayes. Com han pogut sentir en el vídeo, aquesta equació presenta dos paràmetres. El primer paràmetre és la probabilitat prèvia o hipòtesi, és a dir, totes aquelles dades objectives, mentre que el segon paràmetre és la probabilitat condicional, o el grau d'associació entre la hipòtesi i certes dades que s'observen actualment. Per entendre millor aquests paràmetres i el seu funcionament, anem a posar el següent exemple. Quina és la possibilitat de que puga ploure el pròxim diumenge, tenint en compte que en aquesta època de l'any plou molt poc i que avui dissabte es veuen núvols en la muntanya? El paràmetre 1 podem consultar una estadística dels últims anys per a establir la probabilitat de pluja en aquesta època de l'any, mentre que el paràmetre 2 seria la probabilitat de que sempre que plou hi ha núvols en la muntanya el dia abans. Tots aquests paràmetres són introduïts en l'equació que té com a objectiu calcular la probabilitat final de que succeïsca l'event. Però la història d'aquests models va pegar un gir radical en l'any 1970, quan Kahneman va introduir la seva perspectiva sobre l'heurística. Per a ell, els heurístics són procediments que proveeixen ajuda en la solució d'un problema, però no de manera justificada. És a dir, són judicis intuïtius, que es basen en el coneixement parcial, en l'experiència o en suposicions que a vegades són correctes i altres vegades són errades. Aquest autor distingeix tres tipus d'heurístic. El primer és el de representativitat. Mitjançant aquest heurístic, es jutja ja sigui persones, coses o situacions com part d'una mateixa categoria o classe. Es qualifica com semblant el cas particular respecte del conjunt de referència, en vegada utilitzant informació estadística rellevant. En el següent vídeo s'explica tot molt millor. Representatividad. Este principio tiene que ver con la tendencia que tenemos a asignar mayores probabilidades a aquellos eventos que son más representativos en nuestra mente. Por ejemplo, pensá en una Ferrari. ¿Es roja? Pensá en una azafata. ¿Te la imaginás joven y atractiva? Pensá en París. ¿Qué ves? ¿La Torre Eiffel? ¿Y si te digo, Pedro es tímido e introvertido, colaborador pero poco sociable, ordenado y muy detallista? ¿Cuál es la probabilidad de que Pedro sea granjero, piloto de avión o bibliotecario? Seguramente tu primera intuición sea que Pedro es un bibliotecario, justamente porque resulta más acorde a la descripción. Sin embargo, es más probable que Pedro sea granjero, simplemente porque hay muchos más granjeros, incluso introvertidos. Por lo tanto, este principio heurístico puede llevarnos a cometer este tipo de errores, ya que el hecho de que Pedro sea introvertido no implica que es más probable que sea bibliotecario antes que granjero o piloto. Vayamos ahora al principio de... Però la utilització d'aquest heurístic ens pot conduir a errors. El primer és la fal·làcia de conjunció. La regla de conjunció assumeix que la conjunció de dos events no pot ser més probable que un dels seus constituents. Kahneman ha demostrat que els subjectes violen la regla de conjunció en els seus judicis, de mode
que estimen més probable una conjunció que un dels seus constituents. La violació d'aquesta conjunció es deu a que els subjectes no es plantegen la tarea com un càlcul de probabilitats dels components i de la seva conjunció, sinó que avaluen el grau de representativitat dels components respecte a un model causal. El segon error al que ens pot portar l'heurístic de representativitat és a una interpretació errònia de la regressió. Per a Kahneman, la regressió genera efectes oposats als derivats de l'heurístic de representativitat. Segons aquest, el resultat deu ser representatiu de la informació disponible. Quan aquestes prediccions inexactes no es compleixen, les persones inventen teories explicatives, en lloc d'atenir-se al simple fet de que les correlacions entre variables són normalment inferiors a 1. El segon heurístic proposat per Kahneman va ser l'heurístic d'accessibilitat. Aquest ocorre quan s'avalua la freqüència o probabilitat d'un esdeveniment segons la facilitat amb la que els exemples o associacions són evocats en la ment del subjecte. Els exemples que siguin fàcilment recuperats seran considerats com a més freqüents que aquells que requereixen un major esforç per a la seva evocació. A continuació, ho mostrem en el següent vídeo. Vayamos ahora al principio de disponibilidad. Es muy común que los seres humanos pensemos que un evento es más probable cuanto más fácil sea recordar dicho evento o circunstancias similares. Simplemente está más disponible o accesible en nuestro cerebro. Veamos el siguiente ejemplo. ¿Qué te parece más probable? ¿Morir por un ataque de tiburón o por las partes que caen de un avión? En general, la gente suele creer que los ataques de tiburón son mucho más frecuentes, aunque en realidad la probabilidad de morir golpeado por parte de un avión es 30 veces mayor. ¿Y por qué pasa? Es muy simple, los ataques de tiburón son más fáciles de recordar, porque son más espectaculares y aparecen con mayor frecuencia en los diarios y otros medios de comunicación. ¿O acaso, no te da más miedo volar en avión que andar en auto? Veamos este otro ejemplo. Aquest heurístic és en el que es basen les correlacions il·lusòries, que es tracta del fenomen de veure una relació entre variables encara que no existisca tal relació. Per tant, ocorre quan dos successos poc freqüents criden l'atenció, tornant-se fàcilment accessibles i tendint a donar la impressió d'estar associats. Això va ser descobert per Chapman i Chapman amb el següent experiment. A un grup de subjectes se'ls donà informació sobre dos grups ètnics ficticis, el grup A i el grup B. La informació consistia en diverses oracions sobre conductes prosocials i antisocials, realitzades per membres d'un i altre grup. La proporció de conductes positives i negatives era de 2 contra 1 respectivament, seguint la mateixa proporció per als dos grups. El resultat va ser que les persones desenvolupen un pitjor concepte del grup B que del grup A. Per últim, trobem l'heurístic d'ajust o anclatge. Amb aquest heurístic, els individus són capaços de realitzar un judici a partir d'alguna característica d'un succés, per a posteriorment intentar la integració dels rasgos restants ajustant-la al judici inicial. De ajuste y anclaje. Es sumamente útil y generalmente utilizado cuando realizamos estimaciones a partir de un valor conocido, que luego vamos ajustando. El problema es que ese valor puede terminar siendo un ancla difícil de ajustar. ¿Pensás que en la cumbre del Everest el agua hierve a una temperatura mayor o menor que 10 grados centígrados? ¿A qué temperatura dirías que hierve el agua en la cumbre del Everest? La respuesta correcta es 69 grados. Sí, ya sé, no tenías ni idea de la respuesta exacta e intentaste pensar en un número que te resultara coherente. No te preocupes, así razona la mayoría de las personas frente a este tipo de pregunta. Pero de lo que seguramente no seas consciente es del efecto que tuvo en tu respuesta el número que incluimos en la primera pregunta, 10 grados centígrados. Ese número es lo que llamamos el ancla, y nuestra respuesta suele ajustarse a partir de ese valor, solo que no ajustamos todo lo necesario. ¿Te imaginas cómo podría variar tu respuesta si en lugar de 10 grados centígrados el número hubiera sido 260 grados centígrados? ¿Sería la misma? Te apuesto que no. Este experimento se realizó varias veces y de diferentes maneras, y resultó que en el primer caso, cuando el ancla estaba en 10 grados centígrados, los participantes respondían a una temperatura media de 57, mientras que en el segundo caso, con un ancla de 260 grados centígrados, respondían a una temperatura media de 135. ¿Sorprendido? En ambos casos las estimaciones se ajustaron en la dirección correcta, pero condicionados por el ancla, no lo suficiente. Finalmente veamos... Ara passem a veure el punt de vista de Guy Gerenger, que contrarresta molt amb la visió que tenia Kahneman. Aquest enfoque
que proposa Gigerenzer assumeix que en les nostres decisions quotidianes usem amb freqüència una sèrie d'estratègies senzilles, anomenades els heurístics ràpids i frugals. Hi ha moltes investigacions que apoyen de manera empírica aquesta hipòtesi. De totes formes, aquest model ha rebut moltes crítiques. Fins i tot ha sigut diferent en diversos aspectes al model d'heurístics proposat per Kahneman, el qual hem desenvolupat abans. Des del punt de vista de Kahneman, es va enfocar de modo exclusiu a la investigació dels judicis i la toma de decisió, com per exemple el heurístic d'ajust i d'anclatge. En canvi, des del punt de vista de Gigerenzer, els heurístics no són sinònims de sesgo o judici imprecís. L'ús d'aquestes estratègies és irrellevant. És a dir, els heurístics ràpids i frugals volen enfatitzar com aquestes estratègies permeteixen solucionar aquests problemes reals per als quals estan programades. A mode de conclusió, podem dir que Gigerenzer fa una contribució en les seues investigacions a les controvèrsies que van generar Kahneman. Com hem vist, el seu objectiu és detectar els heurístics ràpids i frugals, determinant quin paper juguen en l'àrea de coneixement per a descriure la seva funció en la interacció de l'entorn. Per a finalitzar, com a conclusió general, podem dir que els heurístics d'accessibilitat i representativitat són persistents i generals en un ampli conjunt de dominis de raonament inductiu, encara que no és inevitable de manera total que les persones se veuen abocades a seguir sempre els seus dictàmens, ja que, com varen afirmar Tversky i Kahneman, les persones confien en un número limitat de principis heurístics. Per acabar, volem posar-vos una pregunta per a veure si heu entès aquest tema. La pregunta és la següent. Com relacionaríeu el següent exemple amb el que hem vist dels heurístics? Aquí va. Dues persones van de vacances a un lloc. L'estància allí és molt bona, magnífica, però tot es complica en el viatge de tornada, sent aquest pèssim i desastrós. El viatge de tornada és el record que més força té de tot el viatge en els passatgers, afectant aquest al record del viatge en general. Per què? Fins ací tot. Moltes gràcies per la seva atenció i ara respondrem les vostres dubtes.